Chocolate, chocolate, luego gambeta. ¿Qué pasa, colega? Hola. Hola. Avui celebrem la festa dels nanos, una festa que sobreviu gràcies al treball que fan les veïnes del Raval, que s'han passat tot l'any preparant molts dels nanos que avui podrem veure i que estan avui des de les 6 del matí així preparant xocolata. Avui hem matinat molt per vindre i preparar tot este xocolata per a que vingueren els xiquets i s'ho disfruten. I també han participat les associacions de Cocentaina el diumenge en la dansa dels nanos, preparant alguns dels nanos que veurem per la part més alta del Raval. Ara estem sentint per ahir com ballen danses els xavals de l'institut i toquen la xirimita i és un dia molt alegre, és un dia d'estar al carrer, de vindre a viure aquesta tradició amb la gent del Raval que tant s'ho ha treballat i res, ja que vindrà a disfrutar fins a esta vesprà a les 8, 8 i mitja, que s'acabarà amb la gran dansa que preparen les escoles. Poden vindre així al Raval, passar un ratet divertit llegint aquestes crítiques, de les quals ara després prendrem bona nota perquè alguna li caurà a l'alcaldessa segur, però això és un dia molt emotiu, és un dia de molta diversió als carrers. Bon dia! María Venecia Colado. Mira, Pola, ¿qué te ha pasado? Que no te enseñamos.
Joan, hacemos un dos papeles. Voy a hacer un regalo mío.